Investigadores de la Universidad Politécnica de Valencia han desarrollado una nueva aplicación que permite a los usuarios, desde su smartphone o tableta digital, adentrarse en las creaciones artísticas a través de contenidos en realidad aumentada, animación 3D y 2D, vídeo i otros formatos multimedia. Per entendre el que hem desenvolupat, convé entendre què és UNIT, no? I UNIT Experimental és un grup format per gent de la Facultat de Belles Arts i de l'Escola d'Informàtica. Això fa que siguem capaços de crear productes de caràcter únic en el que barregem la part tecnològica amb la part artística. Fruit d'aquesta cooperació entre dos membres de dos perfils tan distints, sorgeix la idea de desenvolupar un llibre, de treballar en un llibre basat en l'obra de dos importants artistes, Isidro Ferrer i Pep Carrió, i intentar integrar sobre este llibre les últimes tecnologías de realidad aumentada. El software mejora y amplía la experiencia de usuario que se ofrece a los visitantes. Desde su dispositivo, el espectador puede seleccionar los contenidos informativos e interactuar virtualmente con el resto de elementos de la muestra artística. Les avantatges un poc que, com sabem, sembla que la tecnologia de certa manera està intentant acabar en medis tan tradicionals com la impremta, com el paper imprès. L'objectiu d'aquest projecte és justament demostrar que no és així, que una obra pot continuar tenint el seu sentit impresa i que la tecnologia, en aquest cas, pot ajudar per aconseguir un producte final millor que el que és simplement l'obra impresa. Entenem que els formats tradicionals han de subsistir, sempre estaran ahí, subsistiran. El que intentem és utilitzar la tecnologia per tal d'amplificar, donar un poquet més de contingut a les eines, o als mitjans tradicionals. Con este software, dibujos, cuadernos, collages y cualquier otro objeto artístico se activan virtualmente en el móvil. Sus contenidos aparecen multiplicados, a veces de forma lúdica, mediante animaciones 3D, otras de manera documental e informativa a través de vídeos y material sonoro. Les experiències de realitat augmentada que oferim són úniques i sempre cuidant el sentiment original de l'obra, la voluntat de l'artista i donant un contingut extra basat en animacions 3D, en interaccions, en vídeos, en galeries, que amplifiquen al màxim el poder de transmissió d'informació que este llibre permet. La tecnología es de interés para museos y centros expositivos, así como para el mundo editorial y de la gestión cultural. El sector al que va destinat aquest llibre és, evidentment, el sector que li interessa l'art. En aquest cas és un llibre en l'obra de dos artistes molt ben coneguts i, per supost, aquest llibre va dirigit a aquell que li agrada gaudir de l'obra de grans artistes. Aquesta tecnologia es pot aplicar no sols a aquest camp, es pot aplicar a altres camps, però ha sigut realment interessant aplicar per primera vegada aquesta tecnologia a un treball de naturalesa artística i mimar des del principi, mantindre des del principi aquest sentiment que aquests artistes reflexen a la seva obra, utilitzant la tecnologia per amplificar això, però en ningú lloc per intentar de substituir el que ja gaudim a partir de l'obra dels propis autors. La aplicación desarrollada por UNIT está lista para implementarse en cualquier proyecto expositivo.